No se sent res de res. Aquest ha de ser el lloc més silenciós del planeta per força. El pes del silenci és tan absolut que tinc la sensació que puc sentir els meus propis pensaments. I sembla que l'Àngel també els pot sentir, perquè mira i somriu. Se dice, ¿no?
més profund de tot el planeta. És més fosc que la roda del lloc, però sabem que no estem sols. Ens envolten bèsties fosforescents, amb boques enormes i antenes de les quals pengen petits fanalets. Són peixos estranys, sense ulls, i amb mil aletes i tentacles. Ens miren encuriosits, parlen entre ells i es pregunten qui són aquests dos tan lletjos. I de seguida ens adonem que per més al fons que anem, sempre hi haurà algú. I allà on hi ha algú, difícilment hi ha silenci, ni tan sols sota l'aigua. Tornem a la superfície. Efectivament, aquí tampoc hi ha silenci.